plats que s'autoescalfen sense necessitar un microones, fruites congelades o taules de sal per cuinar el menjar. Són alguns dels 300 nous productes que s'exposen a l'espai Innova a l'alimentària. Enguany hi destaquen sobretot els productes saludables. Las empresas están innovando, las empresas están haciendo un gran esfuerzo por la innovación, esos son recursos, eso es dinero, y lo que están muy pendientes es de lo que quiere el consumidor. Hemos encontrado en esta edición que cada vez las empresas tienden más a productos mucho más saludables. La fira s'organitza en 14 salons temàtics, des dels més tradicionals, com el dedicat als productes càrnics, fins al saló multidulce o l'espai de les delicatessen. La novetat seria, estem presentant aquests mini conos que tenim aquí, que són neutres, sense sucre, pensats per restaurants, per catering i tot aquest tipus d'establiments, que són amb curri i uns altres de picant. Estan pensats per fer aperitius, per còctels, per fer banquets. I a tots, les persones amb intoleràncies o problemes alimentaris també hi trobaran els seus productes. És una tortilla de maíz, la cual puede sustituir fácilmente a la tortilla de trigo. La gran ventaja de esta es que es una tortilla que no tiene gluten. Un altre espai destacat és l'Experience, on podreu participar en tallers gastronòmics i assistir a classes monogràfiques sobre cuina. De fet, hi passaran una cinquantena de xefs reconeguts com Joan Roca o Juan Mari Artac. I al Vinòrum s'hi poden tastar els 50 vins més innovadors que tenen un preu de venda al públic per sota de 10 euros. En aquesta edició, que ha estat inaugurada per l'alcalde, el president de la Generalitat i els prínceps d'Astúries, els aliments i les begudes que s'hi hagin exposat seran lliurats a la Fundació Banc dels Aliments i els plats que no s'hagin consumit seran distribuïts a menjadors socials.